Bona nit, obrim bloc de successos amb la detenció de les dues persones que al Berguedà organitzaven rituals xamànics amb consum d'ayahuasca. La Policia Nacional va detenir-los el passat dissabte 5 de novembre a la nit per la seva presumpta participació en delictes contra la salut pública. En aquests rituals s'oferien substàncies psicoactives com la ayahuasca, que es presentava com una medicina i no com una droga, el consum de les quals podia tenir grans afectacions per la salut física o fins i tot mental. Entre els detinguts hi ha una dona que es denominava sacerdotessa xamànica, psicoterapeuta i coach, i que oferia tècniques com el reiki. S'anomenava la dona medicina i era assistida a les celebracions pel denominat músic medicina. La col·laboració ciutadana amb la policia va ser clau per detectar les trobades d'aquesta secta a la comarca. Durant el registre es van intervenir diners en metàl·lic i diverses substàncies psicoactives, a més de 700 grams de marihuana.